a Viladecans! Això era una petició que m'han fet. Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a aquest acte que fem aquí a Esquerra Viladecans, en el qual us volem explicar la ciutat que volem fer a partir del proper mandat, en el qual esperem estar ja al capdavant de l'Ajuntament. I la persona que us ho explicarà és la Bàrbara Lligades. Ella és la nostra cap de llista. Si fes una presentació convencional, us diria que ara és la cap de l'oposició, que té un parell de titulacions universitàries, d'antropologia, de ciències polítiques, que és mare de dues criatures, que és activa a diferents entitats de la ciutat. Però jo prefereixo explicar-vos tres coses que a mi em sembla que són importants i que per mi la fan una molt bona candidata a l'alcaldia. Llavors, per mi la primera cosa és que és una persona que està motivada. Està motivada per ser alcaldessa de Viladecans. Amb una motivació diferent d'aquells que ja fa 17 anys que ho són i que a vegades els sembla, hi ha coses que els fa una mica com de mandra. I motivada per fer les coses diferents, perquè s'ha de començar a treballar de manera diferent. No podem seguir fent pisos per treure diners, per cobrir serveis que ara necessitem. Això, la conjuntura econòmica, el clima, tot això ens diu ja que hem de fer les coses d'una altra manera. I ella està motivada per poder-ho fer. I la seva motivació també és ser alcaldessa per millorar la vida de la gent. No li cal una motivació d'un càrrec d'un possible ministeri, un càrrec no sé on, no. Ella està motivada per ser alcaldessa i per respondre davant de la ciutadania. I això és important. La segona cosa que jo li veig és que és capaç de liderar, i amb una entitat gran com l'Ajuntament de Viladecans, que és de les més grans de la ciutat, això és molt important. Capaç de fer i de fer, que això és molt important també. Capaç de, quan ens venen projectes de fora, que ens volen posar aquí coses que nosaltres no veiem clares, com ara l'allargament de les pistes de l'aeroport o fa anys d'Eurovegas, capaç de plantar-se i dir que no, d'una manera clara i forta. I capaç també de reconèixer, quan els altres fan les coses bé, de reconèixer errors i de demanar ajuda. Quan una cosa no la sap, doncs ella demana ajuda i això també és molt important, capaç de poder fer totes aquestes coses. I l'última cosa, o la tercera cosa que jo m'agradaria destacar d'ella, és que és propera. És una de nosaltres. Amb ella la veus exercint de ciutadana pel carrer, te la pots trobar comprant, te la pots trobar al teatre, anant a buscar la canalla a activitats, al bàsquet, al teatre, allà on sigui. És una de nosaltres que ara vol emprendre aquest camí. I aquest fet de ser propera li dona una empatia amb la gent i ella és capaç de posar-se a la pell d'un altre quan algú li explica, escolta, fa 3 hores que no tinc llum, se m'està fent malbé les coses del congelador i necessito una solució. I ella ho entén, això, perquè també és gent. Igual que quan ens expliquem que el transport públic d'aquí té 1.000 mancances, doncs ella, en tant que usuària, també ho entén. D'acord? Per això, aquesta proximitat és per mi també molt important. Per tant, motivada, capaç i propera. Per mi aquestes 3 coses la fan com una persona ideal per ser candidata a l'alcaldia. I potser només una pega. Li agrada fer àudios de WhatsApp, però ningú no és perfecte. O sigui, Bàrbara, quan vulguis, tot teu. I si em permetreu, quan te presenten amb tanta estima, s'asseca una mica la boca. Sigui quina sigui la forma o la constitució de govern, el seu principal objectiu ha de ser la felicitat general. Això ho deia Thomas Paine al segle XVIII. I això és el que venim fent des d'Esquerra Republicana, des de tots els racons del país, des de fa gairebé un segle. I això és el que ens motiva també aquí, a Viladecans, des de fa molts anys. Gràcies a companys com el Mumi, com els Tonis, com la Conxita. No els diré tots perquè la llista és llarga i me'n podria descuidar algun i a més no seria gens just. Però també gràcies a companys i companyes que s'han anat sumant recentment i que fan possible actes com el d'avui. El David, l'Albert, la Mercè, el Joan, la Natàlia. I també els companys de l'equip de comunicació,
o del grup municipal, com la Míriam, que recentment ha estat nomenada directora del cartogràfic. Gràcies a tots i cadascuna d'aquestes persones, avui, malgrat fa uns anys hi havia qui ho creia impossible, som segona força de l'Ajuntament de Viladecans. I avui podem dir que aviat governarem Viladecans. I per acabar amb els agraïments, vull agrair que tots els que esteu avui aquí hagueu decidit dedicar una estoneta del vostre dissabte al matí per venir a escoltar quin projecte tenim de ciutat. I de manera especial als companys i companyes del partit que han vingut d'altres punts del territori per demostrar que Esquerra Republicana és una eina útil, una eina que treballa en xarxa, que es dona suport, que som un equip. Moltes gràcies. Mireu, l'equip de govern d'aquesta ciutat i de retruc també la nostra ciutat és com un vídeo VHS. En el seu moment tenia la seva funció. Podies veure les pel·lícules en la qualitat i en la manera en què et permetia la tècnica. Avui en dia, malgrat algú pugui tenir encara un vídeo VHS, no et permet veure les pel·lícules en la qualitat de so i d'imatge que et permet la tecnologia d'avui. I tampoc et permet veure les pel·lícules en versió original subtitulada, si tu vols. Perquè és una eina del segle passat. Igual que l'equip de govern d'ara. És una eina del segle passat, que continua ancorat amb l'obsessió de construir i urbanitzar la ciutat. Això era molt necessari el segle passat, s'havien d'endreçar les ciutats, s'havia de posar clavegueram, s'havia de posar enllumenat, i era molt necessari poder fer aquesta tasca. Però això ja està. I el pervers de tot plegat és que continuen obsessionats construint amb tot això mentre es deterioren aquells barris que en el seu moment eren necessaris i s'estan degradant. L'alcalde diu que vivim des d'Esquerra Republicana obsessionats amb la Totxana. No, el que vivim obsessionats és en demostrar que Viladecans es pot governar d'una altra manera. Podem fer-ho d'una altra manera. Per això parlem de la Totxana, perquè volem demostrar que ja no toca fer això. No estem en un punt en el qual toqui continuar densificant les nostres ciutats, mentre el país s'ha de pensar de manera sencera, mentre hem de repoblar espais del país que ara mateix poden ser omplerts i mereixen també els serveis que pertoca. I és per això que nosaltres diem que Viladecans mereix una transformació. Una transformació que nosaltres diem que la farem en 3 línies. Una transformació republicana, perquè volem una ciutat justa. Una transformació sostenible, perquè volem una ciutat verda. I una transformació equitativa, perquè volem que Viladecans sigui una ciutat amable. I us preguntareu, i com farem això? Doncs ho farem tenint en compte tots i cadascun de vosaltres, tota la ciutadania. Perquè és l'única manera que sabem fer-ho els republicans. Els republicans, en tant que republicans i republicanes, el que fem és posar les administracions al servei de la ciutadania. I això és el que farem. I ho hem demostrat des de l'oposició. I fins i tot ho hem demostrat quan no teníem representació a l'Ajuntament. Vam ser nosaltres els primers en proposar, gràcies al company Jordi Flores, que es peatonalitzés la Rambla Modolell. Molts anys després, sembla que per fi ho faran. Anem tard, com en moltes coses. I continuem fent coses malament, com la gestió dels recursos públics. L'any passat els vam dir que no tocava tocar, valgui la redundància, l'IBI, perquè la pandèmia no s'acabava traient les mascaretes. Tan sols començàvem a olorar la crisi que ens venia a sobre. No ens van fer cas i van pujar un 2,7% l'IBI, més que cap altre any. Van incrementar la pressió fiscal a sobre de la ciutadania. Nosaltres, com a partit d'esquerres, estem a favor de les taxes i dels impostos, però estem a favor que s'apliquin d'una manera justa. I per això els vam dir que no toquessin l'IBI. Perquè a més, per a què? Per continuar acumulant romanent, a continuar acumulant recursos que no s'han destinat a allò que ens havien promès. No compleixen els seus propis pressupostos.
I hem demostrat que tenim solucions a totes aquelles qüestions que inquieten a la ciutadania. I ho demostrem cada dia quan anem als barris o anem a les entitats i parlem amb ells. I ens diuen, tenim una problemàtica aquí o tenim una problemàtica allà. I és molt satisfactori veure com aquelles qüestions que ens plantegen resulta que nosaltres ja hi hem proposat una solució. L'hem posat a sobre la taula, però no ens fan cas. Igual que amb el sistema de recollida de residus. A Viladecans només tenim una recollida selectiva del 36%. Estem molt lluny del que toca. I fa anys que els estem dient que han d'aplicar el sistema de recollida porta a porta i que han de posar proves pilot en aquelles zones més densificades com els contenidors intel·ligents. Ara sembla que ho estan estudiant, ben tard. Mentrestant, ajuntaments d'arreu del país republicans ja tenen en marxa el porta a porta i ja han aconseguit elevar la recollida selectiva a xifres per sobre del 80%. Això és el que fem els ajuntaments republicans, liderar, ser pioners en tot allò que mereix la ciutadania. I malgrat és frustrant tenir les solucions i no poder-les aplicar, no perdem la il·lusió. No la perdem perquè estem convençuts i convençudes que allò que proposem, com deia al principi, és per la felicitat general de la ciutadania. I aquesta il·lusió us la volem transmetre a vosaltres, perquè sabem que la política avui en dia passa molt mal temps. Se la matxaca, se la menysté, se la recrimina. Se'ns posa tots al mateix sac. I això només beneficia a dos tipus d'actors. Els que no volen que l'estatu quo canviï i a l'extrema dreta. I a l'extrema dreta el camí no se li posa fàcil. A l'extrema dreta se la combat amb un somriure i amb il·lusió per tot allò en el que creus. Per això avui us volem explicar les 3 transformacions. Posaré 3 exemples de projectes de cadascuna de les transformacions. La primera, com he dit, és la transformació republicana. Nosaltres creiem que a Viladecans hi ha una carència de participació ciutadana. Vam presentar al·legacions en el document de participació ciutadana i no ens els van acceptar. Algunes anècdotes, algunes qüestions molt tècniques. Nosaltres el que volem és implementar això. Ho implementarem. Perquè no pot ser que la participació en els barris depengui que el regidor de districte de torn sigui el que proposi i convoqui les reunions. Hi ha d'haver iniciativa per part dels barris. Però també hem de crear consells temàtics, com el de la infància, o el de la gent gran, o el dels esports. El de la infància i de la gent gran, perquè són col·lectius que cal escoltar-los. No se'ls pot ignorar. La infància, perquè amb la seva mirada nítida i clara i sense prejudicis, aporten idees meravelloses i són més conscients del que us penseu de tot allò que necessitem. Si tu a un nen li preguntes què faries pel teu poble, et diu plantar arbres. La gent gran, l'experiència que acumula al llarg dels anys de la seva vida, li acapara un coneixement que és impossible tenir. L'altre exemple que vam posar sobre la taula i que vam dir que nosaltres convocarem, això no vol dir que siguin els únics, és el de l'esport. Perquè tenim uns clubs esportius als quals no se'ls escolta, perquè tenim una manera de gestionar l'àmbit esportiu que no és el correcte, perquè no pot ser que es creïn catedrals esportives com el Pòdium, que costen 20 milions d'euros i que no satisfà cap de les necessitats de la ciutadania ni dels clubs esportius. Hem passat a tenir una piscina descoberta raquítica i hem passat a tenir d'una piscina coberta de competició a una piscina coberta que per pocs centímetres no s'hi pot competir. I unes pistes del poliesportiu que són tan limitades les mesures mentre tenim un rebedor al Pòdium que sembla allò el rebedor d'un palau que no tenen les mesures pertinents per poder jugar en equip de bàsquet tranquil·lament. Els jugadors i jugadores més grans, quan juguen a bàsquet, sovint xoquen contra les parets perquè no hi ha prou distància entre la línia i la paret. I això per què passa? Perquè no s'escolta a qui ha de ser l'usuari i l'usuària d'aquestes instal·lacions. I això nosaltres ho volem canviar. Igual que també volem canviar el concepte que té la ciutadania de l'administració. L'administració ha de ser un lloc proper, càlid, un lloc que ho posi fàcil, que sigui eficient. I això és el que volem fer nosaltres. I ho volem fer digitalitzant les nostres eines. És incomprensible que Viladecans no tingui una web que funcioni, que sigui intuïtiva, i que tingui una web que expliqui quins són
els elements turístics de la nostra ciutat, els elements d'interès de la nostra ciutat. Però també és incomprensible que es canviïn les dates de pagament de l'IBI i la ciutadania ho desconegui. A la ciutadania se li ha de posar fàcil. L'administració ha de ser propositiva. Igual que també li ha de posar fàcil als treballadors i treballadores. Hem de fer que creguin en el projecte, que se sentin seu el projecte de l'administració en la qual treballen. Que puguin treballar per projectes, amb incentius, perquè és l'única manera de que tu et sentis útil. I també hem de crear eines perquè els treballadors i treballadores de l'administració se sentin escoltats, tant si tenen un problema laboral com si tenen un problema personal que no els permet fer la feina, el rendiment que pertocaria. Han de poder explicar-ho sense por, tenir els mecanismes. I això, com deia el Marc, doncs potser no som prou experts en això. Potser ens falta, tenim l'objectiu, però no tenim ben clar com poden ser aquestes eines. I per això consultarem els nostres experts del partit, com en Jean Jaume Oms, que en sap un tou d'administració pública. I aquesta és la transformació que volem fer. Com a tercer element de la part de la transformació republicana, creiem que toca revisionar la manera de comunicar-se de l'Ajuntament. Manca informació constant a la ciutadania i a nosaltres també, als equips de l'oposició. Però això no és el que més preocupa. El que preocupa és que no tinguem uns mitjans de comunicació que pertoquin. El que és sorprenent és que Viladecans, en aquelles coses que a vegades ha sigut pionera, després ha fet marxa enrere. Van ser pioners en posar el porta a porta a l'hostaleria i al comerç i ho van tirar enrere. Van ser pioners tenint una tele local que era molt potent, que els que com a mínim teniu la meva edat recordareu segur. La gent s'ho mirava. Si sorties en aquella tele, la gent després et deia que t'havia vist, per tant se la mirava. Es feia periodisme. De fet, d'aquesta tele van sortir periodistes com en Jordi Évolo i la Samantha Villar. Volem recuperar això. Les eines democràtiques que calen, com és les mitjans de comunicació. Tenim periodistes treballant a l'Ajuntament que estem convençudes que voldran fer periodisme, no només propaganda institucional. I aquest és el tercer projecte que tenim, molts més, com he dit abans també, per exemple, per fer una ciutat justa, toca fer bonificacions en els impostos, però voldria destacar-vos aquests tres elements. A continuació, us parlaré dels tres projectes que tenen a veure a convertir Viladecans en una ciutat verda. Crec que estem molt legitimats des d'Esquerra Republicana, però en particular des d'Esquerra Republicana del Delta del Llobregat. Hem sigut els grans defensors del nostre delta i hem estat allà defensant, en el cas de Viladecans, des de les muntanyes del Montbaig fins al nostre litoral. Hem estat allà sempre. Per això estem legitimats per dir que transformarem Viladecans en una ciutat verda. I començarem naturalitzant la ciutat. I no ho farem perquè creguem que cal posar purpurina i molts titulars, o perquè està de moda parlar de l'agenda urbana i dels ODS. No, perquè ens ho creiem. I naturalitzarem la ciutat perquè, malauradament, qui porta governant dècades no va fer una ciutat naturalitzada. No ens van fer cas en el seu moment. Els hi vam dir que no fessin tantes places dures. Els hi vam dir que calien crear més espais verds i no ens van escoltar. Els hi vam dir que cada cop que cau un arbre o s'ha de talar pel motiu que sigui, s'ha d'omplir aquell escocell amb un nou arbre. Ara diuen que replantaran molts arbres, clar, perquè han d'ocupar un munt d'escocells que tenim buits per la ciutat. I com deia abans, el segon gran projecte que vull explicar-vos avui, vinculada al tema de la transformació verda, té a veure amb els nostres espais naturals. Hem sigut els grans valedors i, per tant, si ho hem fet des de l'oposició, de la mà de la ciutadania, si hem fet front a aquells projectes que han amenaçat el nostre delta i que han tingut sempre la complicitat del nostre alcalde, des del camp de golf, quan jo era una nena, passant per Eurovegas, Barça Park i ara la ciutat aeroportuària. Hem estat sempre plantant cara i ho continuarem fent. Doncs imagineu-vos tot el que podríem fer, que farem quan governem. I protegirem el nostre litoral, perquè vam proposar una moció per blindar el nostre litoral, perquè han tret del calaix un projecte per fer un passeig marítim. De moment només en coneixem el primer tram.
els altres no els coneixem. I vam presentar una moció per blindar el nostre litoral, perquè volem que continuï sent genuí. No ens caldrà presentar mocions, perquè ho farem. I en el tercer àmbit, en el tercer projecte que vull destacar de la nostra transformació verda, té a veure amb els barris. Ens comprometem a fer un pla de barris. Un pla de barris que escolti la ciutadania i que aquells barris que estan deixats de la mà de Déu i que estan degradats, Can Palmer, barri del centre, Can Guardiola és més nou, però també està deixat de la mà de Déu, Alba Rosa, tots aquests barris necessiten un compromís ferm per part de l'Ajuntament. Necessiten que hi hagi un calendari de les intervencions que s'hi faran, acompanyades d'un pressupost. L'actual equip de govern va prometre unes intervencions a l'Alba Rosa. Encara no s'han executat. Un incompliment més que sumem a la llista. Nosaltres ho farem, de la mà de la ciutadania. I d'això dels barris, a mi aquests últims dies, aquestes últimes setmanes, hi ha una cosa que fa una mica de ràbia. I és veure que l'alcalde ara convoca els veïns per escoltar-los. I a mi em sorprèn, però després penses i dius, clar, si tu resulta que t'has passat anys governant des de regidoria i des de l'alcaldia, sense mirar la cara a la ciutadania, fent oïdes sordes al que t'està demanant, sense trepitjar el carrer, és normal que necessitis ara reunir-te amb la ciutadania quan estàs veient que el primer partit de l'oposició t'està retallant la distància i està fent el que tu no fas, que és escoltar la ciutadania. I això, jo avui em comprometo a fer-ho. L'únic objectiu, l'únic compromís, l'única feina que té una alcaldessa és trepitjar el carrer de manera constant i permanent, escoltar a tota la ciutadania, escoltar quines són les seves necessitats. A un alcalde o una alcaldessa no ha de necessitar reunir-se amb els ciutadans perquè li expliquin quines necessitats té aquell barri, perquè ja ho ha de saber, perquè el temps l'ha de dedicar a això. I nosaltres ens comprometem, em comprometo a canviar això. Perquè fa a la tercera transformació, l'equitativa, per fer de Viladecans una ciutat amable, això vol dir tenir en compte tothom. I tothom vol dir des d'aquelles persones que fa segles que la seva família viu a Viladecans a aquelles persones que no estan empadronades. Però és més, amb nosaltres sí que ho estaran d'empadronades. Per tant, tindrem en compte tota la ciutadania, tingui el color que tingui, les creences que tingui, les sensibilitats que tingui, se'ns en fot, perquè som republicans i republicanes. I perquè creiem que els conflictes socials, els reptes socials, se'ls ha de fer front. Perquè és un caldo de cultiu de l'extrema dreta. Perquè l'extrema dreta s'alimenta de crear conflicte entre les persones més fràgils de la societat. I Esquerra Republicana fa 90 anys, més de 90 anys, que plantem cara a l'extrema dreta. I ho continuarem fent, prenent decisions que empoderin la ciutadania. I una de les propostes que vull destacar en l'àmbit de la transformació equitativa és un pla d'usos del temps. El pla d'usos del temps segurament us sona a una cosa una mica abstracta, a una cosa etèria. Però què passa si us parlo d'impulsar una cooperativa de persones que treballin en les tasques de la llar i en les tasques de cura? Què passa si us parlo d'un servei públic de mainaderes? Què passa si us parlo del transport públic i el temps que perdeu amb el transport públic? Doncs això és el pla d'usos del temps. Fer un pacte amb la ciutadania perquè la ciutadania torni a ser propietària del seu temps. Aquí a Viladecans sabem molt què és això de que ens robin el temps amb el transport públic. Ho sabem amb Rodalies i ho sabem en Avanza, on hem pogut comprovar que a banda de ser una ciutat del segle XXI som una ciutat sense lideratge i sense empatia. Perquè on ha estat l'alcalde durant aquest llarg any que portem patint el mal servei, el nefast servei dels autobusos d'Avanza?
I qui utilitza aquests transports sap l'estrès que comporta i les hores que et roba. I les nostres vides estan fetes d'hores. Per tant, si ens roben hores, ens estan robant vida. I nosaltres el que volem és que la ciutadania visqui, no sobrevisqui. I nosaltres el que volem és fer una revolució feminista. I no hi ha millor eina que recuperar els nostres temps. Per això proposem fer un pla d'usos del temps. La nostra segona proposta en aquest àmbit té a veure amb la cultura. Per Esquerra Republicana, la cultura és la quarta pota de l'estat de benestar. No ho entenem d'una altra manera. És l'eina que empodera la ciutadania, que la fa lliure. I per això treballarem en aquest àmbit. És veritat que a Viladecans tenim instruments molt interessants en l'àmbit cultural. L'Àtrium té una programació molt potent, és diversa i hi ha obres, concerts que són excel·lents. Però també tenim el Teatre al carrer, que també és una eina molt potent, que potser també caldria donar-li una repassada i portar-la al segle XXI, però són dues qüestions, dos elements culturals molt potents, però que venen de dalt cap a baix. I nosaltres el que volem és fer surar la cultura cap amunt, de baix cap a dalt. I això ho farem, per exemple, convertint els cinemes Lauren, una altra de les eternes promeses que no s'acompleixen, convertint el cinema Lauren, evidentment, en un cinema on es pugui veure des d'un blockbuster, però també es puguin veure pel·lícules en versió original, o pel·lícules que ja no estan en cartell, però que poden ser interessants tornar a veure en pantalla gran. Però no cal ocupar tot aquell espai i totes aquestes sales per això. De manera que hi ha unes sales que les reservarem perquè les entitats i les associacions del poble les puguin utilitzar. I potser seria un lloc també on es pogués acollir un projecte que avui poso sobre la taula. Un centre de la imatge. Creiem que Viladecans pot tenir un centre de la imatge. I us preguntareu què és això. Doncs és un espai on es pugui parlar de fotografia, on es pugui parlar de la imatge des de l'àmbit audiovisual, però també on es reflexioni de l'esclavatge de la imatge, de l'estètica, de l'ús de la imatge a les xarxes socials. I on sigui un espai on es puguin exhibir, fer exposicions de fotografia o exposicions de vídeo. Això és el que volem. Però no només ho volem al Lauren, ho volem a tota la ciutat. Com pot ser que el barri de l'Albarrosa, que està tan mancat de serveis, s'estigui deixant morir el casino de l'Albarrosa? És un cau de rates, un lloc insalubre que està posant en perill el seu barri. I la ciutadania el que demana d'aquell barri és que aquell espai es converteixi en un espai on es pugui recuperar per a la ciutadania. I això és el que nosaltres farem. I també recuperarem altres espais abandonats de la ciutat. I no et permetrem que tornin a passar coses com tirar la bòbila avall, perquè són espais que les hem de donar a la ciutat. Perquè, mireu, tenim molt interioritzat que dediquem metres i metres quadrats als equips, a les instal·lacions esportives. I ho tenim normalitzat. I tenim normalitzat que estigui gestionat, en molts casos, autogestionat per determinats clubs esportius. Perquè ens costa tant d'entendre que a un cau també se li ha d'oferir un local perquè pugui continuar fent la seva feina. No estem dient que els equips esportius no mereixin això, perquè sabem, i ja ho he dit en algun moment de la intervenció, la funció social vital que fan els clubs esportius. Però també sabem la feina brutal que fan els agrupaments escoltes i també se'ls ha de facilitar la feina. Per tant, buscarem aquests espais, cedirem aquests espais i deixarem que hi hagi autogestió, perquè no ens fa por la ciutadania. La ciutadania ens fa grans, que hi hagi comunitat, que treballi conjuntament. El tercer projecte d'aquesta transformació que vull posar en destacar i posar sobre la taula és la creació d'una eina que sigui Coneix el teu barri. Coneix el teu barri tindrà diversos elements, però un serà una aplicació que permeti saber què es fa en el teu barri, quins serveis hi ha al teu barri, quines activitats. No pot ser que sortim al carrer al nostre barri i ens trobem que hi ha una activitat i que no en siguem conscients. Com dèiem abans, hi ha un problema de comunicació. Però també hem de saber quins serveis hi ha al nostre barri. I, evidentment, qui vulgui podrà consultar els altres barris. Com veieu, parlo molt de barris, hi ha fronteres difuses entre totes les transformacions, perquè quan vols transformar una ciutat de dalt a baix,
no es pot fer compartimentadament, s'ha de fer de dalt a baix, de manera transversal, en xarxa i comptant amb la ciutadania. I això és el que nosaltres farem. I tenim moltes més propostes. Vull destacar-ne algunes pinzelladetes, però no entraré en tot perquè no es tracta que aquí us desgrani un programa electoral que a més volem fer de la mà de vosaltres. Però també tenim propostes en l'àmbit de l'habitatge. El Pla de Llevant no solucionarà el problema d'habitatge que tenim, perquè els preus d'aquells pisos no se'ls poden permetre als nostres joves. És mentida. La gentrificació de Barcelona està expulsant la gent cap a la nostra ciutat i la gent jove de la nostra ciutat està sent expulsada cap al Vendrell i cap a aquelles zones. Per això calen mesures valentes, com fer habitatge comunitari, com fer masoveria urbana. Ja ho hem posat sobre la taula. Aquest és el camí. Hem posat moltes altres propostes sobre la taula, com per exemple amb la gent jove. És una generació, tots ho hem passat molt malament amb la pandèmia, però és una generació que se li ha esquinçat la part més convulsa de la vida, en la qual t'estàs trobant, en la qual estàs trobant quin és el teu grup, quin és el teu lloc en aquest món. Se'ls ha esquinçat de dalt a baix. I en comptes de portar-hi solucions, no s'hi fa res. És incomprensible que la gent jove d'aquesta ciutat l'oci l'hagi de passar o fent botellots als búnkers o trobant-se a la gespa del Vilamarina, una gespa artificial, per cert. És incomprensible. Estem parlant d'una gent jove que ha vist com els problemes de salut mental s'han incrementat, s'han duplicat els trastorns alimentaris, s'han incrementat els intents de suïcidi. Se'ls ha d'acompanyar, se'ls ha de donar espai per poder-se socialitzar. I això és el que nosaltres farem. Tenim moltes propostes. Tenim un equip potent i preparat. I si no us ho creieu, us recomano que us mireu un ple. És el millor equip que hi ha ara mateix. Només cal que mireu un ple. Tenim les propostes. Sabem com transformar Viladecans per portar-la al segle XXI. Necessitem el suport. Necessitem el suport per tal de fer de Viladecans una ciutat millor i que la ciutadania deixi de ser vassalls, perquè nosaltres som republicans. Per tant, nosaltres som els de la paraula que complim, som els que fem que les coses passin, com hem demostrat des de la Generalitat. Som els que hem fet que per fi hi hagi un projecte executiu que s'estigui redactant de l'Institut Escola. Som els que hem fet l'ampliació de l'hospital. Deixeu-nos que ho fem també des de l'Ajuntament. Tenim propostes, tenim idees, i és el que volem fer. Ho he explicat al llarg de tota aquesta exposició. Algunes pinzellades. Jo voleu que tingueu clar una cosa, i és que jo soc plenament conscient que com a dona que fa política, l'únic que tinc és la meva paraula. Si jo dic coses que no em podeu confiar en mi, si traeixo, si enganyo, no serveix de res el que faig. No serveix. És per això que potser cometré algun error de càlcul i hi haurà coses que haurem plantejat que no es podran ajustar al calendari o no es podran ajustar als recursos que calien, però no serà perquè enganyem. No incomplirem flagrantment i de manera constant els nostres compromisos. De manera que us convido a que, com que ja sabem des de fa moltes dècades què és ser gestionats i no governats per una inèrcia, sense empatia, sense lideratge, us demano que ens ajudeu a obrir aquesta porta cap a una manera diferent de fer Viladecans. Encapçalada, en aquest cas, per una alcaldessa que lideri, que sigui empàtica i que, gràcies a tots vosaltres, convertim Viladecans en una ciutat justa, verda i amable. Moltes gràcies. Ara és aquell moment que en el que jo ja ho he deixat tot anar i aleshores els nervis els canalitzo donant una capsa de galetes a algun ponent que ens ha acompanyat, però com avui el ponent soc jo, el que us haig de dir és que teniu unes butlletes a les vostres cadires perquè feu les vostres propostes per transformar Viladecans, que ens les podreu deixar fora
amb una capseta que hem deixat preparada i que us preguem i us demanem, sisplau, que us quedeu a fer un petit vermut, un petit piscolabis, que segur que us agradarà molt, de producte local, com no podia ser d'una altra manera. Moltes gràcies.